12 de gener de 1987. En teles tan antigues com aquestes, nens i nenes de Catalunya miraven per primera vegada a TV3 un anime en català brutal. Eren les aventures del Doctor Slump. Ja arriba Caroler. Aquest científic boig, Senbei Norimaki, crea una nena robot que el farà tornar boig. Es diu Arale, té una força descomunal i diu les coses sense pensar gaire, sense filtres. No tinc gens de pit. No em repliquis cada vegada. Així que al llarg dels 240 capítols de la sèrie hi ha diàlegs molt bèsties, amb un humor molt particular, que van impactar els espectadors. Sostens! Però com vols que jo t'acompanyi a comprar sostens? 3 anys més tard, el 15 de febrer de 1990, els nens i nenes catalans s'aprenien de memòria aquesta cançó. Bola de Drac encara va tenir més èxit que Doctor Slump. Hola! Sóc en Goku, que ets amic seu o què? Les aventures d'aquest nen amb cua i pèls punxeguts que lluitava contra enemics terribles i viatjava a la recerca de 7 boles màgiques va aconseguir milers de fans a tot Catalunya. Ai, ja no tinc cua, nois! On és, No tinc cua, no tinc cua! Molts nens i nenes imaginaven tenir un núvol Quinton, com el del Goku per viatjar volant. El núvol Quinton? Vinga, puja, Krilin! Que podem volar amb aquest núvol? Sí, és fantàstic! I a l'hora del pati jugaven a fer kamehames en català. Ei, i a insultar-se en català. Sí, fa uns 30 anys, gràcies als 1.000 insults que van sortir a la sèrie, es va posar de moda dir... Poc que soltes, cap de suro! Que t'empatolles! T'ha arribat l'hora, brètol! T'aplanaré les costures! La traducció al català dels diàlegs de la sèrie va ser tot un repte i es va fer tan bé el doblatge que molts nens i nenes d'aleshores, que ara són els vostres pares i mares, es van adonar que el català també podia ser molt divertit i molt descarat i que era xulo jugar amb els amics i amigues en català. I quan es va acabar la primera temporada hi va haver una allau de trucades i cartes a TV3. Els fans en volien més. Llavors va arribar Bola de Drac Z i els superguerrers i els cabells grocs ja són part de la nostra història. Visca! Visca! Segur que a molts us encantaria que tota la sèrie de Bola de Drac tornés al Super 3. Fins i tot els nous capítols. Qui sap, potser algun dia.